Des del dia 7 de gener, els ciutadans poden portar joguines usades als 23 punts verds de barri i als 96 mòbils de la ciutat. Es tracta d'una prova pilot que pretén allargar la vida útil de les joguines que encara serveixen i tractar d'una forma correcta les que ja no es poden aprofitar. Totes les que es puguin ser reciclades podran ser vengudes en botigues de roba amiga de segona mà. Una part d'elles també aniran a entrega social i les joguines que no puguin ser reutilitzades seran tractades com a residu. Ensenyar als crios, que segurament el bé més preciat que tenim quan som crios, que és la joguina, doncs que aquesta joguina una vegada a nosaltres ens deixa de ser útil perquè ens hem fet més grans i segurament ja no està indicada per la nostra edat, però que sigui, aquesta joguina, si s'ha conservat bé, es pot reutilitzar. El programa es du a terme en col·laboració amb la Fundació Formació i Treball, que procura la formació i inserció laboral de persones en risc d'exclusió. Per al tractament d'aquestes joguines, de fet, s'han creat 4 nous llocs de treball. El reciclatge es realitza a la seva planta de Sant Adrià, on es fa la tria segons el seu estat. A ojo mirarlo lo que está bien, ya directamente lo ponemos en caja, lo que está ya, a veces vienen cosas ya selladas y todo, y lo que no, pues le damos un tratamiento más avanzado, o sea, cuando tengamos más tiempo, pues lo probamos si tiene las pilas, si van bien, si funciona. Un cop classificades, una part de les joguines és donada a entitats socials i l'altra es ven a botigues de segona mà de la Fundació a preus assequibles. Això ho trobàvem a faltar, aquí no n'hi havia, alguna vegada en trobaves algunes cosetes de bebè, però està molt bé poder portar les joguines i que els donis una segona vida també. Els teus fills són grans i ja no hi juguen, doncs un altre nen segur que les aprofita. En els propers dies el consistori promocionarà aquest nou servei a totes les escales de veïns de Barcelona. Si té l'èxit que s'espera, es podrien recollir al voltant de 120 tones de joguines reutilitzables l'any i el programa podria tenir continuïtat.